Vaig decidir vindre a viure a Benicolet perquè vaig conèixer a la que serà la meva dona i vam començar així. Jo era de Barcelona ciutat i ens vam plantejar la possibilitat de vindre a viure així al poble. A mi el que més m'agrada del poble és la llibertat, la independència que n'hi ha així, el bon conviure amb tots els veïns i que coneixes a tot el món. Les necessitats bàsiques les tens cobertes, llavors per mi és un 10. L'únic consell que li donaria a algú que volguera vindre a un poble és que no s'ho pense molt i que ho faça, perquè és un canvi molt radical. És canviar l'estrès per la tranquil·litat, la desconfiança per la confiança, seguretat, és tot. És un canvi de vida completament diferent a lo que estem acostumats. A mi el que fa especial viure a Benicolet és la comunitat en si. Vagis on vagis, sempre coneixes algú, xerres amb algú, et fas un cafenet amb algú, no tens mai la sensació d'estar a soles. Em fa sentir orgullós que és un poble que no va cap avall, que es manté i que va cap amunt. Últimament està vinguent prou gent nova i es veu un poble viu. Al final soc membre d'una comparsa també de moros i cristians que n'hi ha així, i de la Comissió de Festes de Sant Antoni, i és un poblet que raro és el cap de setmana que no n'hi ha alguna jarana, que dic jo. Sempre n'hi ha algun sopar, algun dinar, algun comboi. A mi la que més m'agrada és la de moros i cristians. Al final són les festes patronals del poble, que és el primer cap de setmana d'agost, i tot el poble, totes les comparses i tot, fem una festa molt gran, com si fos una gran ciutat en aquest dia.